anar-se de cacera amb algun dels seus majordoms. Quan portaven un temps casant, en un tres i no res es va armar una nuvolada que feia feredat. Van començar a sentir-se trons i a caure llamps. El rei, espantat per la tempesta, va demanar: «I ara què fem així enmig de la serra? On ens amaguem?» Un dels majordoms, el guia, contestà: «Majestat, l'única solució és continuar per aquell camí que es veu allà i, si no m'equivoque, anirem a parar a un monestir cartoixà». Com que el temps anava pitjor i es feia cada vegada més fosc, el rei accedí i enfilaren tots cap al monestir. Quan van arribar ja era negra nit. A causa dels trons i els llamps, l'aigua i el vent, el prior del monestir havia ordenat al llec, el porter, que no obrirà ningú. No era ni d'acollir cap pelegrí. El majordom guia va trucar a la porta mentre cridava: «Obriu de seguida!» i el llec, obedient al prior, mutiquiet. Veient que ningú obria, el majordom va tornar a tocar 3 o 4 vegades més sense cap resposta. Allò no podia ser. El rei en persona es posà a cridar: «Obriu la porta a sa majestat del rei!» Quan el llec ho va sentir, s'afanà a avisar el prior. «En quin fandango s'ha enclavat? Truquen a la porta i... No t'he dit que no obrigues a ningú?» va pujar la veu el prior. «Però és que m'han dit: obriu la porta a sa majestat del rei!» El prior es va quallar quan va saber que es tractava del rei, i ell mateix va obrir la porta per a disculpar-se. El rei, banyat com un xop i més cabrejat que un regalicier, es va encendre en flama. «Així és com tracten vostres els caminants, els peregrins, la gent necessitada, el rei? Perdone, majestat, no tornarà a passar. És que ni res!» va exclamar més que un